l'ampliació de la C58 per de potenciar són els vaus bus d'entrada a Barcelona. Per nosaltres també és essencial tenir una zona de baixes emissions que entrarà en vigor l'1 de gener del 2020, on 50.000 cotxes sense etiqueta ja no circularan, però a la vegada hem d'apostar pel transport públic. I aquí és on proposem una T més que sigui de 40 euros i una T jove que sigui de 30 euros al mes. Pel que fa a residus, a mesura que avancem en el porta a porta, podrem començar a parlar del tancament de la incineració que necessitem. En aquest mandat hem passat de dependre el 76% de la banca tradicional, això vol dir dependre de la banca fòssil, hem passat d'un 76% a un 43%. El litoral de 158, el govern ja ho ha expressat, són infraestructures que no poden esperar més, que s'han d'avaluar els impactes que tenen diferencials, però que sí que les volem. Pel que fa al peatge de continuació, estem absolutament d'acord. Estem d'acord amb la fiscalitat ambiental, això ja ho diu la llei de canvi climàtic que es va aprovar el 7 de 2017 i per tant aquí qualsevol govern que s'hi posi ens hi trobarà. Pel que fa a temes d'energia, ens apuntem a tot, és a dir, l'energia ja va ser un dels temes del govern Trias i en aquest moment ja es va potenciar el tema de Barcelona Energia. Nosaltres entenem que no només ha de ser una comercialitzadora, que a més ha de ser una generadora i per tant s'ha de posar molt més esforç amb el tema de la generació. La planta del fòrum, sí, es pot tancar, hem d'analitzar-ho, es pot tancar. La sobirania alimentària és una que també vam iniciar en el seu moment. Els temes de Mercabarna, aspectes relacionats amb el quilòmetre zero. El tema del peatge anticontaminació. Primera cosa que hem de tenir en compte. Les mesures no són gratis i hem de veure a qui afecten. Nosaltres creiem que necessitem d'altres coses, no peatges. Tarifa plana pels joves que van a treballar en transport públic, a treballar o a estudiar. En el que no estem d'acord és en decidir crear una empresa d'energia i al final acabar-li comprant el producte Endesa. Sobre la sobirania alimentària estem totalment d'acord, és a dir, entenem que l'alimentació de quilòmetre zero és important, però entenem també que l'exportació de la nostra agricultura és un fet important. Una T-mobilitat flexible de preus al llarg de les hores per evitar pics i poder garantir que hi passi més gent i de manera més endreçada al llarg del dia. Un aspecte fonamental que sabeu que portem també des del primer dia és la taxa de toxicitat, no de congestió, sinó de toxicitat a l'entrada de Barcelona, no només pel vehicle, també pels creuers, també pels vaixells, és a dir, qualsevol motor de combustió que estigui cremant combustibles fòssils. Una taxa que ha de ser intensiva en el temps, per tant ha de ser un valor realment dissuasori, ha de ser progressiva, ha de ser universal, és a dir, ha d'afectar tothom, no només un segment de la població, i ha de ser fiscalment neutre. El que és important en els residus és reduir en origen i després sobretot focalitzar en matèria orgànica i oblidar-nos de la cultura del llumí i potenciar tots els tractaments que siguin, òbviament, de recuperació d'aquest cicle de la matèria, per tant, prioritàriament compostatge, i no ens serveix el que s'està fent avui en dia en els ecoparcs. Port igual que aeroport són infraestructures imprescindibles, però és evident que s'han de descarbonitzar i que s'ha de treballar des d'una lògica completament diferent. Des del PSC no som partidaris d'instal·lar un peatge accés a la ciutat ara immediat, fins i tot amb la lògica de que els fons podrien revertir amb un potenciament del transport públic, perquè crec que els temps no s'ajusten, perquè primer hem d'oferir l'alternativa i després penalitzar aquell que, tot i tenir una alternativa, utilitza el vehicle privat. Sempre que estem actualment amb màxims històrics de concentració de CO2 atmosfèric. Evidentment nosaltres estem en contra de qualsevol nova ampliació d'infraestructures viàries fòssils, des de les terminals de creuers, des de la construcció de dues noves terminals de creuers que incrementaran fins a 4,4 milions de creueristes l'any, però també no només estem en contra d'aquestes dues noves terminals, sinó que el que volem és que desapareguin les terminals de creuers del Port de Barcelona. I això conjuntament, evidentment, amb aturar les ampliacions de la Ronda Litoral, les ampliacions de la C58, de la 132 i, evidentment, de la futura i previsible ampliació de l'aeroport del Prat. Reducció de tarifes del transport públic, reducció significativa de les tarifes i pacificació de les carrers a partir de l'eliminació de carrils, cotxe i sobretot de vies ràpides i convertir aquests carrils de les vies ràpides en carrils blau. Ara bé, també som conscients que qualsevol proposta de fiscalitat ambiental pot ser interessant o pot ser estudiable si és, en principi, temporal, transitòria i, en segon lloc, fiscalment justa i progressiva. Tancament de l'incineradora del Besòs, 100% d'acord. Cal deslligar aquesta incineradora i aquest model de Barcelona Energia, cal un pla de tancament i alhora això s'ha de lligar amb un canvi del model de residus, que és el principal problema, i per tant avançar cap a un pla de residus amb recollida porta a porta i residus zero. Estem per prohibir la celebració de fires com la Fira de l'Automòbil a la Fira de Barcelona, que només fomenten models carbonitzats, aturar les subvencions al vehicle elèctric i també prohibir la publicitat de cotxes en l'espai públic de la ciutat de Barcelona i televisions i ràdio pública. Estem a favor d'ampliació d'algunes d'aquestes infraestructures, com podrien ser la Ronda Litoral, la Barcelona del Port, algunes
aquestes infraestructures entenem que són necessàries i a vegades són necessàries per complir amb una qüestió que creiem que és molt important, perquè si no s'ampliessin, si no s'acometessin aquestes infraestructures, el que tindríem encara seria una congestió més important a l'entrada de Barcelona, i això el que ens dona és l'equació de que més congestió és igual a més contaminació. Nosaltres estem totalment en contra del peatge de congestió. El tema de l'incineradora pública de Terça, fins que no tinguem una veritable alternativa per aquestes més de 380.000 tones de residus, de rebuig que es cremen cada any i que es valoritzen, si no, estan condemnades també a anar a abocador i potser la solució seria més complicada. No tant respecte a la comercialitzadora que ha posat en marxa el govern municipal durant aquest mandat. A Barcelona fa 9 anys, des de l'any 2010, que incomplim els nivells legals de qualitat de l'aire. Això està afectant a la salut. Quan més hem d'esperar perquè solucioni aquest problema i complim amb la legalitat? Barcelona en Comú fa l'aposta per la zona de baixes emissions, però, segons està previst, fins l'any 2024 no tindrà els nivells de restricció que ens permetran complir amb els nivells legals de qualitat de l'aire. Hem d'esperar 5 anys perquè això succeeixi. Esquerra Republicana fa una aposta decidida, parla d'un pla de xoc, parla d'una taxa de contaminació. ¿Quién es el calendario que ha tenido? El gobierno actual hemos visto que ha pasado, digamos, parte de las contrataciones con banca ética, pero creemos que hay que ir más allá. O sea, el ayuntamiento colabora con bancos en diferentes tipos de servicios y puede pedirle a estos bancos clàusules muy claras para la exclusión de los combustibles fòssils. Com es vincularà aquesta implantació de renovables amb la necessària i urgent reducció de consums, com es vetllarà perquè les emissions que no generarem aquí perquè hi haurà renovables no es generin al lloc on es produeixen les plaques, com per exemple a la Xina. El decreixement turístic, tant de número d'avions com el número de creuers. Llavors, en aquest sentit, el senyor de Junts per Cat no ens ha dit res del pont ni de l'aeroport. Todas las incineradoras contaminan y las que dicen que no están jugando con nuestra salud, diciendo que el aire que respiramos tiene una calidad aceptable. Terza contamina, pero además de contaminar lo hace en un núcleo urbano densamente poblado. Un plan de residuos cero debe contemplar la reducción de los residuos, reducción que no siempre está a cargo del ciudadano y su nivel de conciencia. La pregunta concreta que tenemos es, ¿cuáles son las medidas concretas? Y hablo de medidas, no hablo de objetivos, no hablo de ideales. ¿Qué medidas concretas van a tomar ustedes para reducir la cantidad de envases que generan los grandes comercializadores de envases i les grandes superfícies? Jo soc estudiant. El nostre futur està, és a dir, en les vostres mans. Aquests 4 propers anys seran crucials, llavors, si tots vosaltres o quasi tots esteu d'acord amb moltes d'aquestes mesures, doncs un cop que estigueu allà, per molt que estigueu al poder, intenteu posar-vos d'acord i fer que les mesures siguin reals. He sentit que l'Òscar deia una cosa del creixement verd, Òscar Ramírez, perdó, i em pregunto com pretenem créixer de forma, jo suposo que et referies de forma il·limitada en un món que té recursos limitats. Llavors, en algun moment, em plantejaria tot aquest tema de decreixement perquè no és viable continuar com ho estem fent. I més que res, comentar això i moltes gràcies per venir. Moltes gràcies, Aitana. Temes de qualitat de l'aire. En tot cas, recordem que a 6 mesos de posar en marxa implantació de les baixes emissions hi ha una relació de revisió i és en aquell moment que haurem de tornar a valorar si cal accelerar o no cal accelerar i totes les mesures complementàries que evidentment s'han de desplegar en paral·lel. I saber que el vehicle elèctric no ho soluciona, perquè quan parlem de partícules, doncs tots els rodaments generen partícules. Quan parlem d'incineració, parlarem de residu zero, parlem però si no parlem d'utilització de la recollida, i crec que molts partits no n'han parlat, si no parlem de porta a porta i conteniment intel·ligent, ens estarem enganyant i estarem dient trampes. Eliminar els creuers és una opció, però no és la meva opció, i no vull que la sigui. És a dir, perquè jo entenc que hi ha un problema, però la realitat és que probablement la gent que la seva feina depèn precisament del turisme, dels creuers que arriben, probablement no creguin que aquesta és la millor opció. Respecte al peatge de toxicitat,
estem avaluant els aspectes tècnics, tecnològicament és una cosa superable, però evidentment jo ara no et puc dir una data. El compromís sí que és, quan abans sigui possible, efectivament hi ha una bombolla d'actius fòssils. El quantitative easing del Banc Central Europeu ha promogut que els actius fòssils estiguin totalment sobreescalfats i per tant hi ha un risc real de default. El tema clau, que és la motxilla de carboni de tots els vehicles elèctrics, per això nosaltres no apostem pel vehicle elèctric, sinó, evidentment, el que apostem és per la reducció del vehicle en global. No pot ser que tinguem una planta cremant residus que emet més de 200.000 tones l'any de CO2 sense un pla de tancament, i el que nosaltres proposem també, una de les preguntes que feia la companya era, evidentment, necessitem fer auditories dels residus als centres comercials i per acabar els creuers i el suposat benefici que hi generen aquests creuers. Sous de misèria de 600 euros per jornades de 50-60 hores sense cap dia de festa a la setmana. Aquest és el model dels creuers a Barcelona i arreu del món. 25 milions de creueristes a la Mediterrània, 3 milions de creueristes a Barcelona i hi ha una tendència que ens portarà als 4,4. El guia de qualitat de l'aire dir-li que compartim els objectius, passa que té raó, són mesures estructurals, ens hem de posar un horitzó, en aquests moments el que tenim tots és el del 2030, també hem de ser conscients que segurament no complirem amb aquests objectius perquè no s'han fet durant els darrers anys, no hem preparat el terreny perquè això es pugui succeir, solamente con el tema de la vaca ética y la contratación, pero que desde el punto de vista con el entendido de que esta contratación no afecte a la competitividad